Albert Moreno. Primer de tot, felicitar l'Escola de Música de Santpedor pel seu 35 aniversari. Jo vaig passar per l'Escola de Música que hauria de tindre 6 anys i vaig estar-m'hi fins als 13. Allà vaig començar amb la trompeta, també feia llenguatge musical, grup instrumental. Bé, una mica el pack complet, no?, per començar a fer música de veritat. I és curiós perquè jo sempre deia que volia tocar la trompeta i no sabia ben bé per què, però mira, la cosa va anar creixent i al final la música s'ha quedat a la meva vida per sempre. Ara em dedico a ensenyar música a l'Escola de Callús, toco amb diferents bandes, tinc projectes propis, he gravat discos, també treballo amb sonoritzacions i producció musical. Bé, una mica de tot, però sempre amb la trompeta a prop. He passat per grup de versions, cantautors, big bands, sempre tirant una mica cap al modern, però bé, la trompeta ja sabem que és un instrument molt versàtil i és molt d'adaptar-se, no? El típic de anem a tocar sardanes al matí i a la nit acabem fent un concert de rock. El meu pas per l'escola, recordo especialment els intercanvis amb Àustria, van ser una cosa que em va marcar molt. Era una època molt esperada, plena de música, gent nova, experiències, i ens ho havíem passat molt bé, igual que també les sortides de tocar caramelles. I una altra cosa que sempre m'ha marcat molt ha sigut el meu profe de trompeta, el Joan, que ha estat un referent meu durant molts anys, m'ha ajudat molt, i no només amb la trompeta, sinó m'ha ensenyat molt més que notes, no? Hem compartit moltes coses de vida i això també ho agraeixo molt. Al final, el que només sembla una escola, en realitat és molt més, no? És un lloc de trobada, d'aprendre, de compartir, de créixer. És important que un poble tingui una escola de música, no només perquè es formen músics, sinó perquè es construeix una comunitat, una cultura, es dona espai a la creativitat des de ben petits i, sincerament, si em pregunteu a mi, doncs sí, la música t'acompanya tota la vida i per mi tot va començar aquí a Santpedor. Moltes felicitats, que per molts anys em pugueu seguir complint i endavant la música. Salut!